anem a explicar com es juga una partida. Així que cada jugador-jugadora ha d'agafar un tauler hort i posarem al centre de la taula la baralla i a un costat posarem les fitxes de cultiu, del brot, de la planta, el compost i les hortalisses. Repartim 6 cartes a cada jugador-jugadora i comencem a jugar. En cada torn, un jugador-jugadora pot fer una de les següents accions. Pot combinar 2 cartes de recurs per a obtindre una targeta de cultiu, pot fer un atac amb el caragol o amb el poll d'un brot o una planta d'un altre jugador-jugadora, pot utilitzar la carta de furt de collita per a furtar una hortalissa d'un altre jugador-jugadora o també, si no pot fer cap acció, el que pot fer és desprendre's d'una o 2 cartes que no li interessen i agafar una o 2 cartes més del muntó de cartes. Fora del teu torn, només podràs utilitzar les cartes quan un altre jugador o jugadora t'ataque, bé siga defensant-te amb la paella, amb la marieta o amb l'agricultor o agricultora. És molt important que tots els jugadors o jugadores, quan aplega el seu torn, tinguen 6 cartes. Per això, quan et desprens d'alguna carta has d'agafar. El mateix cas és quan algú t'ataca i has d'utilitzar una carta per a defensar-te, has d'agafar una altra carta per a tornar a tindre 6 cartes. Les cartes que hem utilitzat per atacar, per a defendre o que simplement les descartem per a agafar de noves, les tenim que deixar en la taula cap per amunt. I així, en combinacions de cartes que fan créixer la teua planta, atacs als altres jugadors o jugadores, defensa del teu cultiu, furs de collita, plagues, va avançant la partida, fins que aplega un moment en què un dels jugadors o jugadores té 3 hortalisses. En aquest moment, enhorabona, has guanyat la partida. I ara toca divertir-se ja amb el joc de l'horta. Si tens algun dubte, ens pots consultar per xarxes socials o pots visitar el nostre web www.jocdelhorta.com a la secció de dubtes freqüents. Moltes gràcies i a passar-ho bé.